L'aigua ja està disponible per regar els camps de Xerta i Aldover, així com una petita part dels reguers. Són els primers municipis que es podran abastir del canal Xerta-Sénia i ho podran fer de manera immediata. Ho va revelar dijous el director dels Serveis Territorials d'Agricultura a l'Ebre en l'enregistrament del debat que s'estrena aquest divendres a la nit. Nosaltres estem oferint en aquests moments possibilitat de reg. Hi ha. Possibilitat de reg hi ha a Xerta i Aldover. Possibilitat de reg. Per tant, si s'apunten les hectàrees, que els pagesos en les hectàrees pertinents, regaran. És un fet. Això sí que és un fet, a la primera fase del Xerta-Sénia. Inclús saben el preu i ho saben tot. Per a Vidal, poder regar amb aigua del canal suposa un clar avantatge per als agricultors pel que fa al cost que suposa. La solució del reg de la plana del Baix Ebre Montsià no és precisament els pous, a llarg termini. Potser a curt termini sí que ho hagués sigut, però a llarg termini no. Per què? Perquè hi ha un problema del cost energètic. En aquests moments hi ha un problema del cost energètic que és molt elevat i això està repercutint en què moltes plantacions, no tan sols d'oliveres, sinó inclús de cítric, tinguen greus problemes perquè el cost és molt elevat. I això se pot subsanar bastant en un cost energètic més reduït proporcionalment i pagat per més persones, com és, per exemple, un reg, en aquest cas, com el Xerta-Sénia. Aquest anunci coincideix en el temps amb l'acció judicial que ha dut la Plataforma en Defensa de l'Ebre a portar a la Fiscalia de Medi Ambient de Barcelona el projecte de reg Segarra-Garrigues en considera que es tracta d'un transvasament encobert cap a l'àrea metropolitana. La plataforma ha mantingut durant anys la mirada posada en el Xerta-Sénia, ja que sospiten que pot convertir-se en un transvasament encobert cap al País Valencià.